Primer nosaltres, aquí estem representant, som dos professionals que treballem a la corporació i ja ens coneixen dels altres tallers. Jo soc la Gemma Flotats, que soc fisioterapeuta i soc la que coordina els tallers a les diferents entitats i el que fa referència a la formació. I avui presentem un taller que és sobre mobilitzacions i transferències. Llavors, com som poquets, podem fer-ho una mica cada un segons el que més li preocupa. Al ser poquets, si hi ha alguna cosa que a vostès els preocupa més perquè cuiden a una altra persona o per vostès mateixos, donen peu a que ho fem, li pregunteu a l'Eva i ella segurament us donarà una resposta. Llavors, el taller nosaltres l'adaptarem a la situació on estem. A vegades es té un llit, a vegades es té una grua, llavors fas la pràctica amb això. Però a veure si hi ha alguna manera que els hi podem explicar a través nostra i a través de la imatge, que els hi puguem donar resposta als seus dubtes, d'acord? I si no, si hi ha alguna cosa, els ho farem arribar a través de la Mar o la Maria, d'acord? Si tenen algun dubte o una consulta particular.